A Barcelona, professionals de tot el món omplen els espais de coworking i treballen amb nosaltres. Un cop l'any, la ciutat posa a disposició de la comunitat internacional el punt de trobada Barcelona International Community Day. Es tracta d'una jornada organitzada per Barcelona Activa, dirigida a nouvinguts, emprenedors, directius, investigadors, estudiants i, en general, persones que passen una temporada a Barcelona o s'hi volen establir de manera permanent. S'hi promouen sessions informatives, tallers pràctics i activitats familiars i d'oci que ofereixen suport per a l'aterratge personal, amb informació bàsica i de serveis per instal·lar-se a Barcelona, ajut per al desenvolupament de la carrera professional, per a l'obtenció de beques i per a la inversió en projectes i negocis en empreses locals, informació sobre l'extensa oferta cultural i possibilitat d'establir vincles amb residents a Barcelona. Aquesta jornada se celebra el proper 31 d'octubre al Museu Marítim de Barcelona. Consulta la web per a la inscripció. Mentre arriba Barcelona International Community Day, el portal Meet Barcelona ofereix tot tipus d'informació per descobrir la ciutat i incorpora a la pàgina Fes negocis a Barcelona amb informació sobre l'oficina d'atenció a l'empresa ubicada a l'edifici Barcelona Growth en ple 22 @ on trobaràs assessorament personalitzat per a la gestió i creació d'empreses, una llista dels sectors econòmics més destacats, sobretot els vinculats a les noves tecnologies, i una guia completa amb informació pràctica per a professionals que es volen instal·lar a la ciutat. Welcome to Barcelona!